Aquest cap de setmana és l'última oportunitat per visitar la 28a exposició de puntes de coixí de l'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt. Enguany porta per títol Records de família i està dedicada a la senyora Mercè Poliser, qui, tot i no haver fet puntes, tenia una enorme col·lecció d'aquest tipus de peces. Aquesta és la 28a exposició de puntes que fem cada any per aquestes dates. Aquest any també dedicada a la senyora Mercè Poliser, que aquesta sala precisament d'exposicions porta el seu nom, i també per fer-li un petit homenatge, ja que la senyora Mercè no havia fet puntes, però sí que tenia una grandiosa col·lecció d'ella o dels seus avantpassats, que ara ens han deixat la seva nora, la senyora Maite Castroverde, vídua d'en Roman Gibert. Ens ha deixat tot això, quadres, molts quadres, com podeu veure, perquè la senyora Mercè pintava, bàsicament pintava, i també, sota el pseudònim de Florència d'Arquer, havia fet molta literatura d'aventures juvenil. Les pintures de la senyora Poliser ens transporten al passat de la vila d'Arenys de Munt, ja que retraten indrets ben coneguts tal com eren fa unes dècades. A l'exposició tampoc hi falta, com cada any, una secció dedicada als treballs fets per l'Escola de Puntaires de l'Associació durant aquest curs.